de cada una por. Tinc por als espíritus. Tinc por a les altures. Tinc por estar separat amb les persones que m'agrada. L'obra que estem preparant Eren tres. És de... Van de les pors i volíem explicar una mica les pors de cadascun. 3, 2, 1, acció! Tinc por a perdre els amics. A quedar-se sola a casa. Quedar-se sense amics. A que un niño le siguen por la calle. A no gustar a otras personas. Tinc por a la foscor. Tinc por a perdre els meus familiars. ¿Por qué no me has cogido el teléfono? Tinc por a les trucades perdudes de la meva mare. El teatre m'està aportant confiança. Treball en grup. Imaginació. Amb el teatre social aprenem a conviure amb els altres. Sí, a socialitzar amb persones noves que no són del nostre ambient. Y a veure diferents puntos de vista de la sociedad. I hacer teatre. Todos mirar aquí, mirarse unos con otros, hacer todos así. Vam fer una pluja d'idees tractant diferents aspectes, diferents termes, com per exemple també van sortir temes de l'homofòbia, racisme, fins i tot la tauromàquia, i van fer vots i va sortir el tema de l'educació. Mirad quién viene por ahí. Pero que cada vez está peor. Si es que de lejos parece un tío. De lejos y de cerca. Madre mía, ¿no será que se está transformando en, yo qué sé, una marimacho? Faig d'una amiga, d'una noia, que li diu com ha de ser. Que le gustan las chicas. Oye, pues igual es lesbiana, porque entre tanto fútbol y tanto skate... Y eso es una de las que la presiona, en teoría, como amiga. ¿Y tú qué tal? Pues bueno, no sé, es que últimamente no encuentro mi sitio, no siento que encaje en ningún lugar. Si es que no me extraña. Pero tú te has visto con esas pintas y es que confundes a la gente. Jo interpreto a la noia que li diuen com ha de ser, a una típica adolescent que es veu presionada entre las críticas de la sociedad. Lo que podemos hacer es que tú te vengas a mi casa, que tengo toneladas de ropa, te ponemos tope guapa y no te va a conocer ni tu madre. ¿Eh? Y ya está. ¿Cómo la ves? Jo interpreto a una mare maltractadora. Vaya pinta que dio ese tía, parece un potón vedanero. Sí, qué fuerte. Jo per portar 2 mesos estic super nerviós, molt. Per mi és molt nou, no sé, mai he sortit davant un públic mil veces. És estrany. Sí, és com una forma de reflectir les nostres idees que hem treballat aquí. És divertit. Que es lo passem bombes. Jo he perdut vergonya. Treballem primer, quan no ens coneixem, treure'ns una mica la vergonya i després ja comencem a fer curs i d'aquí ja traurem l'obra. Tenim les escenes per separat, doncs ara anem a fer-les cronològicament perquè sapiguem com queda. 3, 2, 1, acció! Bon dia, com estàs? Bé, i tu? Jo també. Com et dius? Tisha, no te'n recordes? No, no me'n recordo. Per cert, jo em dic Anna. Jo sóc el seu germà, el que, per fer-li una broma pesada, li organitza una cita amb ell, que és quan apareix, i ell acaba enamorant-se d'ella. Et va bé aquesta nit? Val, a on? Pots vindre també a casa, però per cert, per on vius? Aquí, a Momoló. És la típica broma que només li fa gràcia al qui ho ha fet, però a qui li fan no li agrada gens. Aquí et veig, guapo. Petó, petó, petó. Gràcies, adeu, petó, petó, petó. Segur que ara sí que pica. I és un dels tocs d'humor que té aquesta obra. Que es de una familia que solo están los padres, los abuelos, la madre, los hijos, Els nets, els cosins. I n'hi haurà de diferents famílies de que passarà alguna cosa
conflictes. És la mateixa família, però diferents escenes. Ai, m'ha tocat una cita. Quan vulgueu. Acció. Marina, ¿qué te pasa? Que me ha muerto el abuelo. Ah, bueno, pensaba que era otra cosa. Ring, ring. ¿Hola? No me jodas, no. ¿Qué te pasa? ¡Que no puede ser verdad! Bueno, adiós. No, que no. Que no. ¿Qué te pasa? Se me ha muerto mi pájaro, tío, el estúpido pájaro. ¿Por qué se tenía de morir ahora? És curiós, però aquesta ràbia també està bé, De canviar de ràbia a plorar és guapo. A nosaltres dos ens feia molta por la mort, no? És a dir, és un tema que és molt complicat. Jo estic farta de viure amb 3 germans que em diuen sempre el que he de fer. Jo faig d'una nena que té 3 germans grans i que no li agraden molt les coses de nenes. Así que te piras. Tens el poder de llibertat d'expressar-te a vegades, o sigui, a desahogar-nos i en altres a solucionar problemes.